Cora és un centre comunitari que va obrir les portes a Atenes ara fa 8 mesos. És un edifici de 8 plantes que ofereix diversos serveis per a la comunitat refugiada. Hi ha un dentista, hi ha assessorament legal, hi ha classes d'idiomes per a adults i també hi ha un punt d'informació de tots els serveis que ofereix la ciutat. Els voluntaris que hi participen són refugiats, són gent grega i també voluntaris internacionals que intenten treballar en un ambient d'igualtat en què no hi hagi cap mena de discriminació, perquè Cora no creu en les fronteres que divideixen i oprimeixen a les persones. Benvinguts a Cora. Hola Catalunya, hola Rusquet, us saludo des de Cora, des d'Atenes. Estic aquí la voluntària i estic amb la Sogan, que és d'Iran. How are you, Sogan? Are you fine? La vaig conèixer perquè és la filla de l'Abbas, que és un traductor de Cora, i els dos són de traductors aquí amb els advocats i amb tots els refugiats que necessiten que els ajudem a traduir perquè puguin aconseguir el seu asil a Grècia o en altres països d'Europa. I al Sogan us ensenyarem una cançó del seu país i us explicarà una mica què feia al seu país i què fa aquí a Atenes. What were you doing in Iran? You went to school? Yes. And you came here with your family or with who? With my family. And what do you do here in Athens? I play with my friend. I go to school. And did you know how to speak Greek? Yes. Because I listened to you speaking Greek. And what do you like to do in your holiday, in the weekend? I like to play With who? With your family? with my friends. Okay. From the school? Yes, from the school and Other friends? yes. Okay. And do you have any song from Iran that you like to sing? Okay. So when you want, you can start. خوشحال و شاد و خندانم قدر دنیا رو میدانم خوشحال و شاد و خندانم قدر دنیا رو میدانم در دلم غمی ندارم زیرا هست سلامت جانم در دلم غمی ندارم زیرا هست سلامت جانم عمر ما کوتاست چون گل صحراست پس بیایید شادی کنیم گل بریزم من از توی دامن بر روی خرمن شادانم. Very good. Very nice. I don't understand, but it sounds very good. Doncs aquesta cançó que canta la Sogan és una mica per veure, suposo que a ella li agrada perquè és una cançó que diu que ens agrada estar feliços, ens agrada estar bé amb la nostra família i ens agrada, amb això ja en tenim prou. I ara jo també us llegiré una cançó del Xesco Boix que també parla una miqueta d'això i de que si ens intentem entendre els uns als altres, tot funciona millor. Tots els nens del meu carrer volen jocs, volen somriures. Tots els nens del meu carrer volen créixer i viure bé. Un company perfecte vola, una casa i una escola. Tots els nens del meu carrer volen créixer i viure bé. Tots els nens de la ciutat volen pares ben alegres. Tots els nens de la ciutat volen pau i germandat. Si la pau sempre fa falta, ho direm amb veu ben alta. Tots els nens de la ciutat volen pau i germandat. Cada nen del meu país obre els ulls a l'esperança. Cada nen del meu país té el desig de ser feliç i que es pugui fer una vida, cadascú la seva mida. Cada nen del meu país té el desig de ser feliç.
Tots els nens cantem cançons perquè els homes ens escoltin. Tots els nens cantem cançons perquè els homes siguin bons. Si cantant el pit s'eixampla, també el cor farem més ample. Tots els nens cantem cançons perquè els homes siguin bons. Did you like it? Did you understand something? Doncs espero que gaudiu molt del Rusquet aquest any i espero que amb aquestes cançons hagueu pogut veure que tant la Solan, que és d'Iran, com cançons que tenim a Catalunya, parlen una mica de que els nens el que volem el que voleu és ser feliços i estar amb la vostra família i amb això ja en tenim prou, tenir un lloc tranquil per viure i que és el que potser hauria de ser encara que no estem grans. Que passeu un bon Rusquet.